1999. Compto amb els dits. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Em preparo per tenir 8 anys. Em vas preguntar què volia pel meu aniversari i et vaig respondre: Titanic. Acabava de sortir la versió VHS de la pel·lícula. Se'n podia veure l'anunci a la televisió diverses vegades al dia, en bucle. No sé què m'atreia tant d'aquella pel·lícula, no ho sabria dir. L'amor, el somni compartit de Leonardo DiCaprio i de Kate Winslet, de convertir-se en una altra persona. La bellesa de Kate Winslet, no ho sé. Però ja estava obsessionat per aquella pel·lícula, que encara no havia vist, i te la vaig demanar. Em vas respondre que era una pel·lícula per a noies i que jo no hauria de voler això. O més aviat, parlo massa de pressa. Primer em va suplicar que volgués una altra cosa. No prefereixes un cotxe teledirigit o una disfressa de superheroi? Pensa-t'ho bé. Però jo ets esponia. No, no, el que jo vull és Titanic. Va ser després de la meva insistència, després del teu fracàs, que vas canviar de to. Em vas dir que, vista la situació, em quedaria sense res. Cap regal. No recordo si vaig plorar. Van passar els dies. El matí del meu aniversari, vaig trobar al peu del meu llit un gran estuig blanc i a sobre amb lletres d'or i deia Titanic. A l'interior hi havia la cinta, però també un àlbum fotogràfic sobre la pel·lícula i potser una figureta del transatlàntic. Era un estuig de col·lecció, segurament massa car per a tu i, per tant, per a nosaltres. Però l'havies comprat i l'havies deixat a prop del meu llit, embolicat amb un full de paper. Et vaig fer un petó a la galta i no vas dir res. Em vas deixar veure aquella pel·lícula prop d'una desena de vegades, per setmana, durant més d'un any.